Dos i sisena, com ja hem comentat, amb gas de 125 centímetres cúbics. És la cilindrada màxima que es permet a la categoria júnior. Pilotar en aquesta categoria. Que fan els salts ja en la categoria sènior. No hi ha límit de la cilindrada mínima ni màxima. Epa, aquí el tècnic. Hem vist aquesta caiguda sense absolutament conseqüències. És que així per la roda les tractaves Pere Borrelles, Francesc Moreno, que sense problemes està realitzant aquesta nova variant. No és una zona especialista, múltiples variants, múltiples opcions a l'hora de realitzar aquesta exhibició. Recordem, és la segona que fan els dos pilots en aquesta jornada d'avui dijous. Una exposició a restaurants d'univers gastronòmic i bar en dies i tapes. Plaça Modest de Palau número 20. Les comunicamos